Llançar diners sempre genera atur, encara que mentre estàs llançant hi hagués gent ocupada a llançar-los. La festa de les infraestructures s'ha acabat i ara estem pagant les conseqüències d'haver construït contra l'activitat econòmica. Tenim autovies sense cotxes, aeroports sense avions, UAVs sense viatgers. La crisi i les conseqüents retallades en sanitat i educació encara descarnen més el gran despropòsit d'aquestes infraestructures cares i infrautilitzades. La indignació pel rescat de les autovies radials, les indemnitzacions pels tancaments del magatzem Castor, la fallida de la concessionària del túnel de l'alta velocitat al Pertús o retards a la construcció del corredor mediterrani, tot això ha servit per fer arribar al carrer un debat que abans estava reservat a especialistes. Però, com es prenen les decisions polítiques en matèria de construcció d'infraestructures a l'Estat? I si són necessàries, com s'articulen els territoris per demanar-les? I quins són els costos reals i socials de la construcció d'infraestructures? I, sobretot, qui els paga? Estem en un canvi de paradigma de pensament que afecta a molts àmbits i entre ells també el territori, a les infraestructures i a la mobilitat. És un canvi de paradigma que està abandonant el paradigma anterior, el de la modernitat, el del creixement, el de la construcció, i que ens està portant a un paradigma de la sostenibilitat, on els elements sobre el territori s'han de pensar des de perspectives diferents. Quines perspectives? La perspectiva del medi ambient i la perspectiva del cost social. Ara sabem, i ho sabem perquè tenim exemples repetits, fallits, que les infraestructures per elles mateixes no ens porten creixement. A Espanya s'han fet les infraestructures principalment per tenir-les i no per usar-les. Per tant, l'avaluació socioeconòmica que haurien d'acompanyar sempre les inversions en infraestructures no s'ha fet a Espanya, o quan s'ha mirat de fer no s'ha fet prou rigorosament, perquè l'objectiu no ha estat mai el de contribuir socioeconòmicament amb aquella infraestructura, sinó dotar la infraestructura, inaugurar-la, poder anar a cada regió explicant que aquest govern ha aconseguit fer un aeroport en aquella província, una carretera, etc. Per tant, estem parlant d'un projecte poc relacionat amb el transport. Fa créixer molt més una universitat que qualsevol aeroport, perquè com més coneixement tinguem, més aboquem coneixement sobre el territori, més se'n beneficien les empreses i més creixement hi ha. Això se'n diu economia del coneixement. Les infraestructures han estat vistes com un fet religiós a Espanya. És a dir, aquí s'ha creat una mena de cultura, als anys 80 sobretot quan s'han fet les autopistes i autovies, que resolien problemes, perquè hi havia llocs molt embotellats que si tens problema, mira, si tens un mal estat prens una pastilla, si tens un problema polític te fiques una infraestructura i t'ho resoldràs com les pastilles. Les infraestructures han sigut les pastilles de la política. Tens mal estat? Pastilla, aspirina. Fem una infraestructura. Amb la idea de país antic que quan fas una infraestructura passaran coses. I això és així a Uganda. I era així a l'Ebre i al Mediterrani a 1960. Però quan una economia està madura, per més infraestructures no tens per què tenir més ús. La PTP es va crear després de les Olimpíades perquè els Jocs Olímpics ens van deixar bàsicament un desenvolupament viari descomunal, rondes, túnels de Vallvidrera, previsió dels túnels del Garraf i molt poquetes inversions en transport públic. La PTP va néixer perquè la política, amb persones que canviaven cada 4 anys, no donava lloc a una defensa permanent de la mobilitat sostenible. A Catalunya, a nivell d'infraestructures i de mobilitat, tenim dos models diferents. Un és la Catalunya densament poblada, Barcelona i els seus entorns, en el qual hi ha uns nivells d'oferta de transport públic
d'alta capacitat, em refereixo sobretot a transport ferroviari, en el qual incloc metro i tramvia, que ofereix un molt bon servei. Després tenim la resta del territori en el qual l'oferta de transport públic és quasi inexistent. L'equilibri territorial no va a pes, no podem justificar que ens manquin infraestructures perquè aquí hi viu poca gent. En el tema de les infraestructures, jo crec que hi ha una mancança evident i algunes, no cal dir-ho, estan presents constantment en els mitjans de comunicació i tots tenim molt clar que la millora ferroviària és necessària i en això hi ha una plataforma que ho està fent molt bé. La A7 és una altra mancança i també és cert que el territori ho està reivindicant, tot i que està molt aturat. A mi em sorprèn personalment que el desdoblament de la C12, que és una infraestructura que en altres moments sí s'ha reivindicat, hagi quedat molt oblidat. Fa uns anys es va demanar, es va reivindicar. Jo recordo que l'excusa que es va posar en aquell moment era que passaven pocs vehicles al dia, que el trànsit no era suficient. I aquí entraria un argument que a mi em sembla molt interessant. No va a pes, les infraestructures no poden anar a pes. Naixem al febrer del 2013 recollint el descontent de moltes dècades de greuges i de mancances. Nosaltres som hereus d'una estructura ferroviària que no s'ha cuidat, llavors decidim néixer, hi ha una gota que fa vessar el vas, que és que s'inaugura al gener del 2013 el tren d'alta velocitat entre Girona i Barcelona, que en 38 minuts i a poc més de 7 euros en abonament desplaçar els usuaris d'aquella zona de Catalunya en molt millors condicions que els de les Terres de l'Ebre i vam dir fins aquí, som gent de Terres de l'Ebre i Priorat, les 4 comarques més Priorat del sud de Catalunya, ciutadans anònims, voluntaris, gent compromesa que creu que la lluita per la dignitat del territori passa també per les comunicacions. No són els territoris, són els ciutadans els que no tenen resolts les seves capacitats de desplaçament. I llavors, aquí sí que podríem parlar de desigualtats d'oportunitats, no? Perquè un ciutadà de Barcelona pot anar a qualsevol lloc sense tenir carnet ni cotxe, un ciutadà amb les mateixes condicions que el de Barcelona pagant els mateixos impostos no té aquestes oportunitats de desplaçament, a no ser que se les generi i se les pagui ell mateix. La valoració més important d'estos 3 anys és que hem creat consciència. Fil a l'agulla, hem aconseguit fer pedagogia i això seria la principal millora que hem aconseguit, que és ficar damunt la taula i a primer ordre del dia la problemàtica real de mobilitat a les Terres de l'Ebre. Una infraestructura per ella mateixa no genera creixement econòmic. Ara, pot tindre un efecte multiplicador si es posa al servei d'una necessitat de transport que existisca, d'allò que sigui necessari. La necessitat de transport ha d'estar a la base de la planificació estratègica de les infraestructures. A Catalunya, la indústria i el comerç necessitaven mitjans de transport i infraestructures per desenvolupar-se i davant de la inacció de l'Estat, els industrials catalans, com els agricultors i comerciants de Reus, van pagar els seus trens i carreteres per moure els seus productes. Es dona molta importància a les infraestructures, que són condició necessària però alhora no és suficient. Podem tenir infraestructures que en realitat passen pels llocs i no generen activitat, i en canvi, a vegades la mateixa activitat és la generadora d'infraestructures. A les Terres de l'Ebre hi ha una mica de les dues coses. En algun moment s'han impulsat i en d'altres moments les infraestructures han passat per allà, però no han acabat de generar desenvolupament. A l'edat mitjana, i perdoneu que vagi tan lluny, hi havia 2 ciutats que es disputaven la primacia a Catalunya. D'una banda Barcelona i de l'altra Tortosa. Inclús tenen una pugna que dura més de 100 anys. En canvi, quan arriba
podríem dir, el món comercial modern i contemporani en el segle XVIII, surt una tercera ciutat que comença a agafar la primacia al sud de Catalunya, que és Reus. Hi ha dos models de construcció molt diferents a Espanya. D'una banda hi ha el model, diguem-ne, de Catalunya, que és una regió que construeix els ferrocarrils en relació a les necessitats derivades d'un procés d'industrialització endegat en retard en altres països i per consolidar-lo, i d'altra banda la resta d'Espanya, que els grans grups de la branca francesa van venir aquí per aprofitar una ocasió de negoci que és sobre la base de construir el ferrocarril espanyol. Reus comença a ser un centre comercial important i creu que només pot ser important si és capaç d'atreure cap al seu mercat els productes. La primera cosa que fa és posar un arbitri als productes i aquest arbitri, és a dir, un pagament d'una quantitat, es destina a pagar infraestructures, que són moltes i diverses. Cap al 1880 es crea el ferrocarril, aquest directe a Madrid, que passa per Reus, Móra d'Ebre, i de Móra d'Ebre ja se'n va cap a la Puebla d'Íjar i el Baix Aragó. Aquest ferrocarril és determinant ja per acabar de consolidar Reus com un gran centre, sobretot de comercialització i després exportació de productes agrícoles, no? És el cas famós aquell del Reus París-Londres, no? Que tothom coneix. El ferrocarril va comportar un abaratiment de les despeses de transport molt important, però el que no es dona, el que no es va donar, és un procés de distribució, diguem-ne, del procés d'industrialització pel territori, sinó que al contrari. El que va potenciar el ferrocarril és la seva concentració en aquelles regions, en aquelles localitats on ja tenien una tradició industrial molt important. Què crec que hauria d'haver fet Tortosa en aquell moment? Probablement impulsar de manera molt decidida la connexió del tren que ja tenia, doncs des de Tortosa, via Xerta, però anar a Móra, empalmar amb l'altre tren, i haurien tingut via directa a Saragossa i a tota la península. Davant d'aquestes dues històries, de dues ciutats importants del mitjorn català, es pot pensar bé què és el que motiva que una ciutat acabi connectant-se molt bé amb el seu rerepaís, és a dir, construint ella mateixa el rerepaís, i una ciutat que es queda, diguéssim, més acantonada en el seu entorn immediat. Jo crec que hi té molt a veure el que hi hagi un esperit d'innovació, unes estructures, diguéssim, empresarials, diguéssim, innovadores. En el cas de Reus, doncs, hi ha un centre de lectura que realment impulsa moltíssimes coses. Hi ha una cambra de comerç que ho recolza una mica tot aquest conjunt d'actuacions, ja sobretot des de la creació de la divisió provincial. En canvi, diguéssim, probablement per influència de la Mitra, per influència dels terratinents, que ja estaven bé i ja els hi anava bé, i potser per la poca empenta del teixit empresarial tortosí, la ciutat no acaba de construir el seu hinterland, no? la seva àrea d'influència. L'origen de la radialitat a l'estat espanyol arrenca amb l'accés dels Borbons a la monarquia hispànica. La radialitat que llavors s'havia limitat a l'àrea de la Corona de Castella s'extén a tot el territori de la monarquia per replicar el model francès d'enfortiment polític i administratiu de la capital. En això es buscava que Espanya sortís de la seva decadència i, de fet, la centralització permetia controlar políticament el territori i les primeres carreteres radials se construïxen amb aquest objectiu, des de Madrid a diferents punts de la península, i aquesta seria la primera intervenció deliberadament radial del poder públic espanyol. La red de caminos i postes, que en la pràctica data del Pla de Carreteres de 1761, la implantació del ferrocarril a partir del sistema de concessions i subsidis amb les dues lleis de 1855 i de 1870, seguirà el mateix patró, i fins avui. Aquesta concepció és la que ha arribat als nostres dies i és la que està a la base d'un model de construcció nacional que s'ha emmirallat sempre en lo francès. Respecte al procés de construcció del ferrocarril espanyol, la veritat és que l'estat espanyol necessitava, evidentment, construir una xarxa ferroviària a nivell estatal per vertebrar políticament el país, perquè, al contrari, vam veure, i amb això sí que hi havia un fons de realitat innegable,
que si no construïen el ferrocarril el país es podia desintegrar políticament. Per tant, la idea que va tenir els diferents governs espanyols de l'època era que el ferrocarril havia d'arribar a ser un instrument fonamental per vertebrar políticament el país. I d'aquí, doncs, surt el projecte de construir una xarxa ferroviària radial amb centre a Madrid. A Espanya, als anys 90, hi ha un diagnòstic que es fa, a més es fa des de Madrid i des d'alguns partits polítics en concret, per exemple el Partit Popular, i és que se n'adonen que econòmicament Espanya s'està desequilibrant cap al Mediterrani. El Mediterrani és una zona molt activa econòmicament, que està prosperant molt i que a més ho està fent a un ritme molt més fort que el centre peninsular, de forma que consideren que aquest desequilibri pot portar a una certa tensió territorial i tensió política en el futur respecte al centre de poder, que és un centre, diguem, consolidat a Madrid. Això s'intenta revertir no només, però també amb infraestructures. La principal fita de la política d'infraestructures, la principal de totes, es hacer una red ferroviaria de alta velocidad que en 10 años situará a todas las capitales de provincia a menos de 4 horas del centro de la península. És ràpida la comparació. No es pot fer només per crevar la capital, s'ha de fer només per crevar la capital. I com es paguen aquestes infraestructures? Al 2017 se complien 25 anys de la inauguració de l'AVE Madrid-Sevilla. En estos 25 anys, l'estat espanyol s'ha dotat de la segona xarxa d'alta velocitat més extensa del món, darrere Xina. De fet, si tenim en compte la diferència de població, més gran que la Xina. Pel camí s'han gastat prop de 60.000 milions d'euros, procedents, en part, dels fons de cohesió de la Unió Europea. El rescat de les autopistes radials de Madrid, construïdes durant els governs d'Aznar, que han fet fallida per la falta d'usuaris, les indemnitzacions a les empreses financeres i bancs que van finançar el magatzem del Castor, el rescat del túnel de l'alta velocitat del Pertús. Tot això ha estat possible pel mecanisme de responsabilitat patrimonial de l'Estat, responsabilitat patrimonial de l'administració, que era el que assegurava que les empreses privades no assumissin uns riscos rellevants en aquest tipus de negocis amb el govern. Però clar, això ho ha de pagar algú i qui ho acaba pagant? El contribuent. La responsabilitat patrimonial el que fa és garantir el valor de totes les inversions fetes. Per tant, un concessionari pot decidir participar en un concurs fent unes inversions que sap que si el negoci va malament recuperarà les inversions. Els incentius perversos que genera això és que un pot fer obres que realment no necessàriament hagin de tenir el trànsit suficient perquè siguin rendibles a llarg termini, perquè si jo aconsegueixo tenir uns beneficis molt importants en l'etapa de la construcció i tota la inversió, diguem, està garantida per l'Estat, mentre jo guanyi més amb la construcció que el que perdo com a soci capitalista, és un negoci que funciona força bé i que és un negoci que hem vist que s'ha practicat de forma recurrent a Espanya. Alguna gente diu, hay veces que se ha invertido antes en Cataluña, por ejemplo, en las autopistas que nosotros no teníamos. Y es veritat. I és veritat. Què va passar amb les autopistes? Espanya està començant a créixer molt econòmicament després d'un pla de liberalització. De pronto, el Banc Mundial diu, escolta, necessiteu començar a fer coses en carreteres i l'actuació que heu de fer ja és una autopista de la frontera fins a Múrcia. Ells van dir fins a Múrcia. Perquè cada vegada portarà més turistes i camions, mercaderies. Però hi havia un problema. A Franco no li agradava cobrar impostos. Què van decidir? A càrrec dels interessats. I si s'ha de fer càrrec dels interessats, els s'ha de fer. Esta no té segona. Si s'ha de fer a càrrec dels interessats, s'ha de fer on hi ha interessats, on hi ha trànsit. Quines són les primeres autopistes de peatge? On hi havia interessats? Que és el corredor de la Mediterrània. Un dels elements del nou paradigma és que comencem a reconèixer que els desplaçaments no tenen cost zero
Hi ha el cost ambiental, per exemple, el canvi climàtic és un cost ambiental. El cost ambiental és un dels costos, n'hi ha d'altres. El cost social, cada vegada més evident. Per exemple, el cost de no poder anar a treballar. Perquè senzillament no tens el mitjà de transport que et porti al lloc on tens el teu lloc de treball. Una persona totalment capacitada per cobrir un lloc de treball que la voldrien contractar i que senzillament no pot treballar perquè a les 6 del matí no hi pot arribar. Un sistema de transports eficient és aquell que contempla també aquests costos, els costos ambientals i els costos socials. Costos que són individuals, els paguem cada un de nosaltres, però que també són col·lectius, perquè molts i molts els paguem a través dels nostres impostos. A Espanya hi ha hagut, o encara hi ha, un debat sobre infraestructures molt mediatitzat políticament, per bé i per mal, en el qual els arguments tècnics i la raó dels costos, dels beneficis, dels impactes, tot això té una importància menor i sempre instrumentalitzada a favor d'una idea prèvia. En general, quantes més infraestructures, millor, és el que es pensava a Espanya fins fa potser 15 anys o així, era la ideologia dominant, justificada perquè, clar, el dèficit d'infraestructures a Espanya i a Catalunya era enorme comparat amb el d'Europa. I aleshores va haver-hi una falera de construir moltíssim, amb la qual vam fer moltes inversions que no calien i ens vam deixar de fer altres que sí calien. I normalment les que ens vam deixar de fer eren les més petites i les més difícils de projectar i de fer, que necessitaven més consens, i vam fer les més fàcils, les més cares, les més grans, les que també ens permetien executar les transferències de fons europeus any a any. De fet, és molt interessant. Recordava ja un il·lustrat espanyol d'Astúries, no gens semblant a Álvarez Cascos, que es deia Gaspar Melchor de Jovellanos. I aquest home, el 1795, va fer un informe sobre la llei agrària. I el que deia, un dels motius pels quals la hisenda de Carlos III havia entrat en fallida eren les carreteres, els gastos en carreteres. Van gastar tant en carretera gran que van fer fallida, va fer crac, la hisenda. I Gaspar Melchor de Jovellanos deia, hi han gastat tants de diners en carreteres que no usa ningú i en canvi les carreteres petites que van de poble a poble, que són fan les fires, estan desateses. Què pensava? Ostres, Rodalies i l'AVE. Un cas molt trist que recordo recentment de com les autoritats o els barons d'Alacant criticaven el Ministeri de Foment perquè l'AVE no arribava des del primer dia a 300 per hora, sinó que per uns temes tècnics els primers mesos l'AVE funcionava a 200 per hora entre Alacant i Madrid. I ningú deia res d'un tren que estava just al costat, a l'andana del costat, traient fum per tot arreu, que era un Rodalies que encara està sense electrificar, és a dir, que és dièsel i que els uneix amb Elx i amb Múrcia, que és un corredor vital per la mobilitat quotidiana. El que és important tenir en compte és que en aquest període, des de que Espanya va accedir a la Unió Europea, hi ha hagut una disponibilitat de fons comunitaris molt importants, fons d'ajuda al desenvolupament regional i després, amb la creació de l'euro, el fons de cohesió. Aquest fons de cohesió s'havia de dedicar, potser amb bon criteri, a actuacions de les que es pogués presentar factura, d'alguna manera, i sobretot en temes de transport i de medi ambient. En medi ambient era difícil de gastar tots aquests diners, de manera que la gran part dels fons aquests de cohesió, sobretot, s'han dedicat a infraestructures de transport. Els fons estructurals han ajudat des del punt de vista financer, però sobretot des del punt de vista retòric. El fet de, com que això surt barato, ho hem d'aprofitar i hem d'invertir. Però això no justifica que s'inverteixin en mals projectes o en projectes que, a més, són deficitaris. És a dir, que al llarg del temps és veritat que la inversió t'ha sortit més barata, però si són projectes deficitaris hauràs de dedicar una part del pressupost important a anar fent el manteniment, a anar pagant, diguem, les pèrdues operatives que pugui generar aquesta infraestructura. I això ja no es finançarà amb fons europeus. A part que quan els fons europeus s'han tornat, diguem, més estrictes, l'alta velocitat s'ha seguit extenent. Vull dir, avui ja hi ha una promesa d'extensió a totes les capitals de província de l'alta velocitat ferroviària, hi hagin fons europeus o no. Algú pot entendre perquè és natural,
que no hi hagi, i a més jo no estic d'acord en que hi hagi, en què es faci una línia d'alta velocitat internacional, en ample internacional, d'alta velocitat de passatgers entre Barcelona i València. No havia d'haver-la, no hi ha prou interessats. És que una línia d'AVE d'alta velocitat, per pagar-la, necessites molts més milions d'interessats dels que hi ha entre Barcelona i Madrid. Per això aquí hi ha una cosa que a mi em sembla la millor, si s'hagués acabat quan se va començar, que és el model 200-220 ús mixte, mercaderies, passatgers, i ara adequant a volum de demanda. Aquest és el model, per exemple, general a Alemanya. Espanya va optar per un model ferroviari, una modernització ferroviària de la màxima qualitat possible, que és l'alta velocitat ferroviària, quan altres països havien optat per la modernització ferroviària amb velocitat alta, que normalment és més compatible amb el moviment de mercaderies, és compatible també amb velocitats prou altes però amb molt menys cost de construcció. En canvi, Espanya va optar per un model de màxima tecnologia, però sobretot orientat estrictament a passatgers. I aquest fet implica que els recursos s'han dedicat, que són més de 50.000 milions d'euros, a l'alta velocitat ferroviària hagin anat destinats exclusivament a passatgers i sabem per l'evidència científica que ja existeix que aquest mode de transport orientat a passatgers és el que té menys impacte sobre la productivitat i per tant sobre les possibilitats de creixement econòmic dels territoris. El problema general és que no tenim una idea molt clara de com les administracions públiques inverteixen els recursos que tenen. La meva intuïció, i ara parlo per intuïcions, és que han invertit molt en el corredor mediterrani, però han invertit fent petites actuacions a llocs molt diferents, actuacions de tota mena, des de millora de l'electrificació, fins a canvi de curves, fins a un túnel aquí, fins a una duplicació. Han fet moltes inversions, però que moltes petites inversions en un corredor tan complex com aquest realment no han produït un impacte apreciable. Això de la xarxa de l'AVE és anècdota, lo de les autopistes de peatge més en uns llocs que en uns altres, són anècdotes o és un patró? O és una forma regular de fer les coses? Fixeu-vos que si són anècdotes, se poden canviar una decisió política. Si són un patró, has de canviar de lògica. Sobre el corredor mediterrani hi ha una gran desinformació sobre aquest tema, la primera cosa que cal dir. Hi ha una gran pressió política i mediàtica que s'ha focalitzat molt al ferrocarril, sobretot perquè hi ha hagut una actuació molt potent i molt, diguem-ne, gairebé sorprenent amb el seu èxit per part del lobby Fermet, que ho ha presentat això com un projecte d'un ferrocarril molt ambiciós que travessa tota Europa i tal. Fermet és una associació multisectorial formada per cambres de comerç, grans empreses i ports, que funciona com a grup de pressió amb l'objectiu d'impulsar la connexió del litoral mediterrani espanyol amb el centre i nord d'Europa, a través d'un gran eix ferroviari de mercaderies. S'estima que aquest eix donaria servei a un 54% de la població europea i travessaria les zones que concentren el 66% del PIB i el 80% del tràfic marítim de contenidors de la Unió Europea. L'acció de Fermet ha servit per incloure el corredor del Mediterrani dins de la xarxa de corredors multimodals transeuropeus de transport. En concret, el corredor del Mediterrani forma part de l'eix est-oest, que enllaça Andalusia amb Hongria al llarg de 3.000 quilòmetres. A l'estat espanyol, el corredor del Mediterrani conforma un eix multimodal d'infraestructures, integrat pel ferrocarril i els ports, que enllaça Algesires amb Portbou
al llarg de 1.300 quilòmetres. Aquests territoris representen el 46% del PIB estatal, el 60% de les exportacions, el 50% de la població i el 46% de l'ocupació. La proposta passa per construir una doble plataforma de vies en ample internacional, amb 2 vies exclusives pel transport de passatgers i 2 vies per al transport de mercaderies. La guitarra agafa una posició totalment diferent a la que havia tingut fins a la dècada dels 80. Per què? Perquè una de les grans rutes que creix més és l'Àsia-Europa, que entra pel canal de Suez. I l'altra ruta que creix en paral·lel igual és l'Àsia-Amèrica per al Pacífic. Aquest és el panorama. Llavors, a partir d'aquí, des de fa 20 anys això, mirant això, dius, bueno, què hem de fer als ports del Mediterrani? Perquè ara estem al mig molt més ben ubicats respecte als fluxos mundials de comerç, com podem aportar valor a l'economia que ha de comerciar amb aquests que són els nous compradors i també els nous exportadors. D'aquí ve el tema del gran valor del corredor mediterrani, però que és un corredor entre els 9 corredors principals, que és el que se'n diu a Europa la Core Network, la xarxa fonamental europea de transport multimodal. I per tant, el corredor mediterrani és el número 3 i formem part d'aquesta gran xarxa. Aquesta va ser la gran notícia, no el corredor per ser aïllat, sinó la connectivitat que dona amb totes les àrees de consum i de producció. Hem de comptar que el corredor és multimodal i per tant hem de fer-lo necessari perquè ferroviàriament, des de la carretera també, viàriament, vull dir, es connecti amb l'àrea marítima, i això és a través dels ports. Per tant, la connectivitat d'aquest corredor amb els ports és cabdal. Jo crec que Fermet ha assolit bastant els seus objectius perquè el corredor mediterrani es va aconseguir que entrés en el mapa. Tot això és tan important que necessitem sempre doble línia. 4 vies sempre es necessiten en aquest corredor. Hi ha trossos, aquestes 4 vies, no vull dir aquestes 2 línies que hagin d'estar unes enganxades a les altres, poden estar a 100 quilòmetres si convé unes de les altres, 50, depèn de la situació de l'urbanisme de cada lloc. Per mi aquest és un dels problemes que no es vol entendre i és que el ferrocarril necessita, per poder competir amb la carretera, que doni un servei amb altes freqüències. I altes freqüències vol dir que aquell lloc on te surt el tren sigui capaç d'omplir trens amb aquest origen i amb destinacions, o viceversa, i amb destinacions concretes plens. I si no és així, doncs, clar, si una mercaderia s'ha d'esperar 2, 3, 4 dies, una setmana, la gent ho envia per camió, perquè aquest element és fonamental. Per tant, d'on surt la mercaderia? Doncs per ferrocarril. Surt dels ports, grans ports, i després les grans empreses que tenen unes necessitats de transport massiu molt grans. De què estem parlant aquí? Millor de les companyies d'automòbils, estem parlant de les químiques. Quan diem primer pensem en la gestió abans de construir, jo et diria a més que a més pensem en quines són les necessitats del mercat. És a dir, creem el model del business model, creem el model de negoci. Per tant, anem a mirar en quin país estem, quines necessitats existeixen en el nostre entorn, per tant, què necessita l'economia, quin model infraestructural necessitem, d'acord amb les necessitats del mercat. I això ens donaria llavors que evitaríem fer infraestructures que després no tenen utilitat, perquè l'economia no les ha reclamat mai. L'economia ho dic com l'economia entesa com una economia sostenible. El 2003, les constructores ACS de Florentino Pérez i la francesa Eiffage creen la societat TP Ferro per construir i explotar el tram d'AVE de 45 quilòmetres de longitud, dels quals 8,3 quilòmetres corresponen al túnel del Pertús. A finals de 2014, les dues constructores presenten una demanda contra Espanya i França i, emparant-se en la responsabilitat patrimonial de l'Estat, sol·liciten una compensació pel menor tràfic i els sobrecostos. A finals de 2016, TP Ferro entra en liquidació. L'exemple de TP Ferro, la seva fallida, que tots hem seguit per la premsa, és un tema com un cúmul de deficiències de disseny per nosaltres infraestructural i de gestió, que per tant no haver analitzat quines són les càrregues, perquè demanda hi és, i tant. Cada dia passen 10.000 camions, si no estic errat, en un sentit, 10.000 en un altre, per la frontera, passen pel costat. Per tant, la demanda hi és. Vull dir, què hem de fer? Generar un servei que sigui altament competitiu. I hem de mirar exemples d'èxit. Doncs tenim el suís.
Suïssa què ha fet? Evidentment, els problemes logístics intramurs, resoldre'ls, i això ho podrem fer. Però també ha posat una taxa sobre el pas transfronterer dels camions entre Itàlia i Suïssa, pròpiament. I amb això, a més, ha pagat les millores del ferrocarril i ha permès inaugurar, entre altres coses, el túnel ferroviari més llarg del món. Per tant, mireu si és important tenir una estratègia de gestió més enllà de la pròpia infraestructura. I a partir d'aquí s'explica que Suïssa, en el pas fronterer que estem parlant, el 69% de les mercaderies vagin pel tren i entre Espanya i França només el 4,5%. El ferrocarril té unes inèrcies decimonòniques i li costa molt modernitzar-se. Li costa molt modernitzar-se i posar-se al nivell d'altres sistemes de transport. Fa uns mesos estava a Gafel, una ciutat al mig de Suècia, i ja tenen autopistes electrificades. És qüestió de posar senzillament catenàries elèctriques, els camions tenen pantògrafs, s'alimenten elèctricament i aleshores, clar, de matinada o per la nit, tens les autopistes buides plenes de camions que poden ser de conducció semiautomàtica. Amb la qual cosa, clar, t'imagines una sèrie de camions de conducció semiautomàtica un darrere l'altre per una autopista, per un carril dedicat d'autopistes, gairebé és un ferrocarril del segle XXI. Això ja està passant. Les infraestructures estan fent més intel·ligents. Més intel·ligents vol dir amb més informació, amb més comunicació, amb més gestió en temps real. I tot això la carretera ho està fent. És a dir, que potser podrem acabar tenint unes carreteres amb uns avantatges semblants a les del ferrocarril en quant a gestió centralitzada i optimitzada, no? Però amb molta més flexibilitat. Hem de ser conscients que quan parlem del corredor mediterrani ferroviari, essencialment estem parlant avui en dia de grans empreses i els ports. Llavors, la petita i mitjana empresa se'n podrà aprofitar? Seria qüestió que tinguessin un servei extraordinàriament freqüent i que poguessin carregar aquests petits contenidors que surten de moltes fonts, carregar-los tots en un tren i que anessin al mateix lloc i des d'allà es distribuïssin. Fa falta una gestió extraordinàriament potent i bona del ferrocarril per fer aquesta, el que se'n diu la intermodalitat. Compte de què estem parlant, compte qui beneficia, i jo crec que una vegada més estem intentant potenciar una gran inversió en construcció que en definitiva afavorirà a les grans empreses, que tampoc estan disposades a pagar per aquestes inversions. El mapa de les infraestructures del sud català està ple de forats negres. L'autopista lliure A7 justament està per acabar entre la Jana de Castelló i l'Hospitalet. A la vegada, entre l'Hospitalet de l'Infant i Tarragona segueix havent una via única amb data sempre postergada de resolució. Els descarrilaments del tren entre Reus i la Mora, la 340 col·lapsada entre les Cases i l'Ametlla de Mar i la falta de desdoblament de la C12. Realment, les Terres de l'Ebre acumulen un dèficit substancial d'infraestructures en la percepció de la gent del territori. I això, com s'explica? Com s'articula la societat ebrenca per reclamar les necessitats d'infraestructures que percep? Moltes vegades no hi ha hagut la suficient força política ni la unió política per a defensar aquestes infraestructures. Fins i tot els interessos localistes han impedit que es facin propostes unitàries des del territori. I això ja li ha anat bé a l'administració, perquè l'excusa de que no estem units és fàcil i els dona un argument moltes vegades per a endarrerir infraestructures que en canvi tothom veu com a necessàries. Però si hem d'anar a proposar, hem d'anar tots, perquè som molt pocs. Per tant, ens necessitem tots. Qui ha de liderar aquesta proposta de territori? Ha de ser la classe política, però també la classe empresarial i, evidentment, la societat. I els intel·lectuals que en tenim al territori. Tenim talent, hem de fer-ho tots junts. I el problema no només està fora, també el tenim aquí, perquè no anem units. I jo crec que de vegades malgastem esforços anant per separat. Fem Vallès és una plataforma que es crea entre els dos Vallesos, Vallès Occidental i Vallès Oriental, per donar resposta a unes necessitats que teníem en el territori de vertebració, de progrés econòmic, social, i que enteníem que era important que la societat civil es posés d'acord, s'assegués des de diferents visions
per treballar junts per aquest propòsit. Fem Vallès, al final, és un punt de trobada entre tot el món econòmic del Vallès Occidental i el Vallès Oriental, per tant, hi ha diferents associacions empresarials del territori, més una associació, en aquest cas, que és Via Vallès, que aporta diferents professionals de diferents disciplines, com pot ser l'àmbit urbanístic, l'àmbit econòmic, l'àmbit social, que el que porten és una mirada en el territori diferent de la que portem els empresaris. Per què és possible Fem Vallès? Doncs perquè hi ha una tradició econòmica, industrial, perquè hi ha una tradició d'associacionisme social i econòmic, perquè hi ha un arrelament de les persones allà on viuen i treballen, perquè hi ha una fe i una creença de que el territori té potencialitats importants i que s'han d'aprofitar i s'han de desenvolupar. I després ha d'haver-hi una cosa que és molt important, que és l'acció, la voluntat. Si no hi ha voluntat de que passin coses, les coses no passaran. Els primers ens d'àmbit supracomarcal a les Terres de l'Ebre són el Consell Intercomarcal de les Terres de l'Ebre i l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, l'IDC. El Consell Intercomarcal es crea el 1978 i és obra del president Tarradellas, conscient de que calia crear un organisme que representés el conjunt de les Terres de l'Ebre, amb qui poder negociar la transferència d'aigua de l'Ebre, entre d'altres coses. El Consell desapareix el 1989. El malestar davant l'amenaça de transvasament de l'Ebre arran del Pla Hidrològic Nacional al 2001 motiva la creació de la Delegació del Govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre i el revifament de l'IDC, instituït el 1993. L'últim episodi per definir un marc de governança territorial el trobem amb el Pla Estratègic Empresarial i per l'Ocupació de les Terres de l'Ebre, destinat a ser l'estratègia de reactivació econòmica del territori, encarregat el 2012, presentat el 2015 i que no s'ha acabat executant. Els grans problemes relacionats amb el futur de les Terres de l'Ebre sempre han tingut que veure en dos qüestions fonamentals, que és la manca d'una estratègia de desenvolupament propi i el no disposar d'un organisme institucional capaç justament de tirar endavant aquests projectes de desenvolupament. Això va fer que en un moment donat s'intentessin crear organismes per a poder potenciar aquestes possibilitats. Un d'ells era el Consell Intercomarcal de les Terres de l'Ebre, promogut des de la presidència del president Tarradellas, no va funcionar. Anys després, potser 10 o 12 anys després, se va crear l'Institut de Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, obra quan l'Artur Mas era el conseller en cap. Tampoc ha funcionat, malgrat continua existint, és un organisme inoperant, del qual depèn el Consell Econòmic i Social de les Terres de l'Ebre, que no sabe, no contesta, ni se l'espera tampoc, i així estem en una manca d'institucions capaces d'arrencar el desenvolupament del territori i, per tant, de promoure unes elits dirigents capaces d'assumir la responsabilitat de tirar endavant tot això. Mentrestant, el territori se va endarrerint, va perdent potència demogràfica, va perdent potència econòmica. L'IDC, l'Institut per al Desenvolupament de les Comarques de l'Ebre, en el fons, no deixa de ser una evidència de que el territori no partia en igualtat de condicions respecte a la resta. Però jo crec que ha anat redissenyant-se d'una manera i em dóna la sensació que ningú sap ben bé què fer amb l'IDC, que ningú s'atreveix, evidentment, a dissoldre, però ningú sap dotar-lo de contingut. Però jo crec que ens hauríem de replantejar molt seriosament què s'ha de fer amb l'IDC, quina és la seva funció i si ha de ser o no l'embrió de la futura vegueria. Jo crec que el pla estratègic en un moment determinat va tindre una certa... Hi havia una certa il·lusió en què es fes públic i, sobretot, en què hi hagués una fulla de ruta de l'actuació del govern. Però el pla estratègic, quan arriba el moment, ningú s'atreveix a fer una presentació en públic. Es presenta mig d'amagat. Ningú s'atreveix després a dir que allò s'ha de complir. Però dona la sensació que o realment fa un retrat que a algú no li agrada del territori i ningú es vol comprometre a complir-lo, o que ara hi ha altres interessos. Com va escriure Josep Bayarri fa
ben bé 30 anys a les Terres de l'Ebre, encara un futur, la situació és de desorientació. Són molts els que comencen a pensar que l'única solució ha de venir de fora, dins del marc d'un projecte global per a Catalunya, al qual la gent de les Terres de l'Ebre seran subjectes passius, un projecte traduït en mesures concretes, i això vol dir disposicions que sortiran de planejament regional i la creació d'una província o vegueria de l'Ebre amb la dinàmica interna i externa que això comporta. I aquestes reflexions que Josep Gayarri ja fa més de 30 anys, en gran mesura segueixen vigents als debats avui de les Terres de l'Ebre. En quin moment estem ara? És complicat. És complicat perquè no hi ha un teixit econòmic potent per a que pugui impulsar el territori més enllà de la política, no? Quan no hi ha un avanç econòmic, moltes vegades la política ho ocupa tot, o ocupa més espai i d'alguna manera arracona els altres aspectes, diguéssim, l'economia, la societat, estan en un segon pla. Llavors, què passa? Els ciutadans ens hem de dotar de determinats instruments i autodotar-nos d'energia per a suplir o per a fer allò que, des d'un punt de vista, seria esperable dels polítics. I si no ho fan, ho hauria de fer la societat. També pot ser que ni ho facin els polítics ni ho facin la societat, no? I el temps d'estancament se vagi perllongant durant més anys. Al nostre territori jo crec que s'ha aconseguit una identitat territorial, que a més ara que tenim l'adjectiu ebrenc encara és més evident, una identitat territorial molt sentimental. Tothom se sent ebrenc, tothom estima les Terres de l'Ebre. Però jo crec que el ser ebrenc no s'ha de limitar a anar a una manifestació quan la plataforma en defensa de l'Ebre crida perquè el riu és vida. No ens podem limitar en això, perquè a més la plataforma, si tu vas una mica més enllà de la pancarta, té un discurs sòlid i una proposta socioeconòmica de com ha de ser el territori. Si només anem darrere de la pancarta el dia de la manifestació, no l'estem ajudant tampoc a defensar aquest model socioeconòmic. Fem Vallès s'està fent escoltar, però és difícil, és complex. I ens fem escoltar al Parlament, amb tots els grups polítics. Ens hem vist amb tots i en moltes ocasions, cada que tenim un projecte demanem hora, i us haig de dir que el nivell de receptivitat és important. Som atesos, jo crec que portem una agenda molt ben armada, molt ben estructurada, molt creïble, i a més jo crec que sorprèn molt la classe política quan veuen gent, diguem-ne, del món empresarial, amb grups ecologistes, amb planificadors de territori, coincidint i lluitant tots per un mateix objectiu. Això és molt potent, això és molt poderós. En aquest procés de construcció d'identitat, d'alguna manera no gestionem massa bé el que serien les crítiques que ens venen de fora. I, exemples ne tenim un munt. Volem una cosa i a la vegada volem la contrària, no? Defensem la caça en barraca, però volem les subvencions de les mesures agroambientals que dona la Comunitat Econòmica Europea, la qual cosa, diguéssim, és evidentment contradictori. Defensem aferrissadament, en alguns llocs se defensa aferrissadament la festa del bou quan la diversió en animals té tots els indicis de ser una pràctica en via d'extinció, perquè és una cosa que vista des de fora queda com una mica ja obsoleta. I després hi ha elements simptomàtics, com el cas del monument a la batalla de l'Ebre a Tortosa, que fan possible una lectura de que se prefereix lo antic a lo modern. Però és el que hi ha, no? És una mica la societat que se va configurant en una mentalitat probablement que mira més al passat que al futur, perquè probablement tampoc té grans projectes de futur ni té lideratges que miren cap al futur. La idea al final és que hi ha una lògica que és la que s'ha d'entendre, i és la de que si tu vols tenir un país com França, has de tenir-ho tot controlat. Però com Espanya no és França,
la natura no proveeix. Llavors, com a Espanya, de forma natural, no tothom vol anar moltes vegades a Madrid, a diferència de França, on de forma natural quasi tothom vol anar a París per lo que sigui, llavors ho has de fer forçant en intervenció. Si este és el teu model d'estat de construcció-nació, això no canviarà. És a dir, si no canvia el model de construcció nacional, no canviarà la política d'infraestructures. Perquè la política d'infraestructures és un instrument, a Espanya, de política territorial de construcció nacional. Per això, a uns llocs ha hagut peatge i altres no. Per això, el corredor mediterrani sempre ha arribat tard, malament i de pagament, i per això nosaltres estem desconnectats. Gràcies. En aquest canvi de paradigma sorgeixen veus col·lectives que ens adverteixen que el nostre territori és molt petit, que tenim un país magnífic i molt bonic però molt petit i que no el podem malbaratar. I per tant, que hem de pensar molt bé aquells espais que dediquem a les infraestructures i aquells espais que no dediquem a les infraestructures. I que potser d'infraestructures ja n'en tenim prou. I que el que hem de fer és repensar-les, interconnectar-les, pensar-les amb xarxa, pensar que les infraestructures no són úniques, no tenim l'autopista, no tenim la carretera, no tenim el tren, sinó que tenim una xarxa d'infraestructures integrada per diferents modes de transport. Aquí es vivim molt bé, els que podem viure aquí, els que estem jubilats, estem en un procés de jubilació. Però la gent jove que necessita un projecte de futur, aquí és molt complicat, perquè les oportunitats estan molt limitades. I si resulta que aquí no han d'haver llocs de treball, almenys que hi hagi mitjans de comunicació ràpids per anar a Barcelona i que algú puga viure aquí i treballar a Barcelona no es demana molt. Destino, Barcelona, estación de Francia, vía 5. Hem après, gràcies a la història, gràcies a les experiències, què passa quan les coses es fan malament i com se fan de malament quan se fan dependre de poders polítics o poders territorials i quan se prescindeix de les persones o del benestar, de l'activitat econòmica. I com hem après lo malament que s'ha fet, també hem après com fer-ho millor. I també hem après al nostre territori, les Terres de l'Ebre, que som capaços de formular projectes col·lectius il·lusionadors que servisquen per a resoldre la nostra connexió amb Catalunya i la nostra connexió amb el món. Per tant, ens en podem sortir. No deu quedar molt lluny el que et deia emperador. Serem la unitat de la terra, serem l'espurnar de la llum, serem com la força de l'aire que empeny la columna de fum. Serem la unitat de la terra, serem l'espurnar de la llum, serem com la força de l'aire que empeny la columna de fum. Demà